Molt bon dia. Molt bé. Sí, la veritat és que hem estat molt de temps organitzant aquesta trobada i ara pues, amb ganetes de que arribi i de gaudir amb la gent i en tots els ponents que anem a tindre i totes les activitats que estan preparades. Sí, és una trobada que fa ja molt de temps que va fent-se, que any rere any, cada volta més joves es sumen a aquesta trobada i crec que és un moment, un punt, una activitat en la que joves valencians estan esperant a que l'organitzem per a poder vindre, per a poder aprendre i sense més per a poder divertir-se. Contem que alrededor d'un centenar de persones vindran de totes les comarques valencianes i el que tenim és una sèrie de tallers, una sèrie d'activitats, una sèrie de xerrades, que entre elles, si vols, vas explicar una miqueta les activitats. El divendres per la nit farem la inauguració de la trobada, en la que segurament vindran regidors i alcaldes de la comarca a rebre tots els joves que vinguen, i després farem una sèrie de dinàmiques per a conèixer, perquè clar, la gent que vinga no tots ens coneixerem i serà un moment també pues, de conèixer a nova gent que vinga i de més. I després ja el dissabte tenim, pel matí tenim dos xerrades, una sobre titulada Un país en femení, que la farà Mamen Jimeno, que és la responsable de Política i Igualtat al blog, i després d'almorzar tenim una d'alternatives a les polítiques laborals, que la faran per un costat Anna Díaz, que és d'Intersindical Jove, i per l'altre costat Xavier Izquierdo, que és de l'ESTEP. I ja antes de dinar el que farem serà la presentació d'una guia d'organització per als joves, per al bloc jove, per als col·lectius de les comarques i els pobles, en la que pues, hi haurà una guia, una sèrie de pautes en les que cal seguir per a poder fer correctament la nostra activitat. I ja per a l'esplà tindrem Pau Vendrell, que és un periodista, vindrà a fer una xerrada, un taller de com parlar en públic, i ja l'última xerrada que tenim és sobre polítiques de LGTB, que la farà José del Amo, coordinador del col·lectiu Lambda. I el diumenge, l'última activitat que tenim el diumenge, és una assemblea nacional, en la que pues, n'hi haurà torns oberts de paraula per a que els joves puguen aportar les seues inquietuds, les seues propostes, i en la que serà una assemblea en la que es debatiran temes candents d'actualitat. Sí, la veritat és que hem tingut ara 2 setmanes, 2 o 3 setmanes en la que Ondara és el centre d'atenció dels valencians. El dissabte passat van tindre un concert commemorant el 25 d'abril, que va estar d'allò més bé, que va participar molta gent, i ara també el Bloc Jove ha triat esta primavera per a fer la trobada, ha triat Ondara, i nosaltres això ho hem d'aprofitar per a convidar a major gent possible de la comarca, la major part de joves que vinguin a participar, que és una ocasió no única però sí molt, molt important, que ho tenim al costat de casa i res, i aprofiten per a vindre i per a disfrutar-ho. Sí, és fins al dia 30 d'abril, per a apuntar-se, que això és mitjançant la web de Bloc Jove. Hi ha un formulari en la que poses les teues dades i automàticament quedes inscrit. La web de Bloc Jove és blocjove.org, molt senzilleta, i l'edat és fins als 30, els 30 inclosos. Sí, són 35 euros, en el que entraria menjar, allotjament i tot allò que siga material que es pugui utilitzar durant aquests dies. I a més, a part, el dissabte per la nit anirem a Salònia, a Saló, que fan un festival que és el Help Africa, on toquen grups com Obrim Pas o Espencat, i això, el preu de l'entrada es pagarà a banda. Però bueno, estem organitzant també un autobús per a que la gent no tingui que agafar els cotxes i poder disfrutar millor de la nit. Sí, sí, la veritat és que sí. I també jo voldria remarcar que la gent que no puga assumir aquest cost, encara que és molt poquet, però la gent que no puga, el partit
sí que posa a disposició dels joves una sèrie de beques per a poder vindre. No? Entenem que és molt important, tant nosaltres, que som els joves d'una agrupació política, hem de dedicar-nos a formar els joves, no sols perquè el dia de demà puguen ser càrrecs, sinó també gent que pugui estar interessada en la política, pues que estiguen formats i que estiguen assabentats de les alternatives que hi ha. Entonces entenem que les beques són fonamentals perquè la gent pugui participar. Sí, jo convidar a tots els joves i a totes les joves de la comarca que participen, que no cal ser militant ni simpatitzant, simplement és un acte obert en què és evident que estarem els militants, però és un acte totalment obert a tot aquell que trobi interessant les xerrades i vulgui formar-se i vulgui aprendre, pues que està més que convidat a participar. I la pàgina web és blogjove.org. Sí, moltíssimes gràcies a vosaltres per donar-nos aquesta oportunitat de difondre la trobada. Bon dia.